Hola, molt bon dia, salutacions. El que tenim per davant este cap de setmana, ja estem sentint parlar de baixada de temperatures. Tenim dos tongades d'aire fred, hem de dir. Una primera, que és la que arriba a partir, ja està arribant en aquests moments, que ens arribarà este cap de setmana i que farà baixar les temperatures, vindrà acompanyada de vent, pràcticament el vent serà el que farà més sensació de fred. I una segona, que és la més destacable, és la que arribarà a partir de dimarts, que és més freda. Per tant, com diu la dita popular, per Sant Antoni fa un fred del dimoni, la veritat és que farà prou de fred la setmana pròxima i ja baixaran les temperatures de manera notable este cap de setmana. Aquí veiem les temperatures d'avui a les 8 hores, en color blanc apareixen les zones amb gelades i observen com demà a les 8 ja s'espera que tinguem gelades dèbils a les zones d'interior. I recorden, hem d'afegir el vent, que estarà bufant de mestral i de tramuntana i, per tant, demà, amb la massa d'aire més freda que està arribant i el vent, la sensació serà de més fred, sobretot a les zones d'interior, però la baixada de temperatures és general, tot i que la baixada, tornem a insistir, més destacable és la que esperem sobretot a partir de mitjans de la setmana que ve. De moment, en les últimes hores, el vent ja ha bufat amb ratxes fortes i demà encara hi ha un avís, però baixarà el nivell d'avís a nivell groc per ratxes de vent que encara cap al nord de Castelló, a la zona dels ports, podria arribar als 80 km per hora. En les últimes hores hem tingut ratxes que han superat els 100 km per hora i la tendència és amainar, però no acaba de calmar. Aquestes són imatges del dia d'avui des de Xàbia que ens envia Toni Bolufer. Veiem alguns cúmuls, han arribat alguns núvols espentats, està acabant de passar el front i tenim nuvolositat de tipus variable, més baixa en algunes zones, mitjans i alts, i la mar de moment no està molt alterada, però tendirà a estar més moguda cap a la zona de Xàbia, sobretot a partir de demà i després demà. Bocairent, també un cel ben blau el que en teníem avui, després de la posta de sol espectacular que tinguérem ahir de cel rogenc, veurem algunes fotos també al final de l'espai. De matí també de cel ras, fresca ja este matí, una miqueta més de fresca, baixaran més les temperatures demà i després demà. I també cap a Vinaròs hi havia núvols este matí, imatges que ens fa arribar Mariano Castejón, el vent també ha estat bufant amb ratxes fortes, es mantindrà el vent cap al nord de Castelló tot el cap de setmana de mestral o de tramuntana, és a dir, de nord-oest o del nord. Així el que veiem és la distribució de vent que hi havia este matí, en les fletxes mostrem clarament l'entrada de vent de mestral i en aquestes situacions els núvols queden parats on hi ha muntanyes. Si no hi ha muntanya seria diferent, però les muntanyes del Cantàbric i del Pirineu es tanquen els núvols a la cara nord i es colen algunes per la zona del sistema ibèric i són els que arriben també núvols més baixos cap a la zona de l'interior de Castelló, alguns més dispersos cap a l'interior d'Alacant i també estan baixant per la zona litoral en punts del sud de València i d'Alacant. És la cua del front que està acabant de passar i encara tindrem més nuvolositat al llarg d'esta vesprada, però comentem, passarà ràpidament de nord cap a sud. Fotografies i imatges també del dia d'avui mostrant el diferent aspecte. Veurem ara, vegem vostè les ratxes de vent màximes que hem tingut, han superat els 100 km per hora a Fredes i també a Xixona, a la zona del Castell. Més de 90 han tingut a la Font de la Figuera i a Catí, i vora 80 a Vilafranca i a Morella. Per tant, ratxes fortes que demà amainaran, però continuaran sent superiors en molts punts als 40 o als 70 km per hora, com hem comentat. Com veiem, imatges del dia d'avui, matí de cel també ras, el que hi havia cap a Alacant, més núvols al llarg d'esta vesprada, els que en tindrem, està acabant de passar aquest front que avança cap al sud, cúmuls també estancats en alguns punts de muntanya, com ara la zona de Benicàssim, imatges que ens mostrava Carmela Navarro, amb un matí que ja han baixat un poc les temperatures, però baixaran més, sobretot demà. Aquí veiem Carlet, alguns cúmuls que entraven espentats pel vent, un dia també de bona visibilitat, és un vent que arriba sec, amb una humitat més baixa. I per últim, veurem també aquesta imatge de l'interior de Casas de Moya. Es comentava Paco que arribava una miqueta en banc de boira, arrossegat pel vent, i que ha deixat aquestes imatges a les 9 i mitja, 10 del matí. L'ambient més fresc a l'interior, amb el vent que ja està bufant. Les mínimes, de moment avui no han baixat a l'interior nord, perquè vegem vostès que Vilafranca ha tingut 3, Utiel 4, positius, Villena 8, Castelló 9, i cap al sud encara han sigut altes, podríem dir, València 12, Alacant 14. Diumenge les màximes podrien ser paregudes a aquestes mínimes en les zones de l'interior, no superarem els 15 graus. Per tant, l'aire fred encara està hores d'ara entrant de nord cap a sud, encara no ens ha arribat. Les imatges de satèl·lit, en aquest cas, de tota la península, mostren el front. Així el veiem, que separa l'aire una miqueta més temperat que hi ha al seu davant i l'aire més fred. Recorden, aquest tipus de nuvolositat més granulat mostra aire més fred, que és el que hores d'ara ja està arribant al nord de la península, on està deixant nevades i precipitacions, i és el que ens arribarà a nosaltres al llarg del migdia vesprada. Està arribant a poc a poc, lentament. Així veiem ara després el mapa previst en superfície, el mapa isobàric, que mostra que aquest front que hem vist ja està situat demà cap a la zona sud, cap a la punts de Grècia, i observen com s'obri el camí entre els centres de baixes pressions i l'anticicló, s'obri el camí de vent de mestral, vent del nord, que és el que deixa
aquest corredor. L'anticicló s'acosta cap a nosaltres, per tant, cada vegada tindrem més estabilitat, però a més de corredor encara entra i de fet una miqueta d'inestabilitat que deixa pluges, però sobretot al nord peninsular. De fet, en la següent animació es veu molt bé el que estem comentant. Això és la situació de a 1.500 metres d'altura, la primera entrada d'aire freda, així la veiem, com entra l'aire més fred, a partir de diumenge retira, dilluns pugen les temperatures i observen, a partir de dimarts en torna una altra, però des del centre del continent europeu. Esta segona entrada és la que és una miqueta més freda. Observen la primera, entra de nord cap a sud, es retira lleugerament i després, a partir de dimarts, torna de nou a arribar. Esta segona, de moment arriba seca la primera part, però podria agafar una miqueta de recorregut marítim i podria portar alguna precipitació i alguna sorpresa. De moment està molt lluny, tenim la primera este cap de setmana i el que veiem també és on plourà este cap de setmana els mapes de pluja. Aquí veiem la temperatura prevista, per exemple, a la ciutat de València. El dia d'avui ha baixat respecte a ahir, baixa una miqueta més demà, diumenge es mantenen, dilluns pujarà la temperatura i a partir de dimarts arribarà la segona massa d'aire fred. Per tant, tenim una primera aglopada d'aire fred este cap de setmana i la segona, que pareix que és més destacable, l'aire fred que tindrem serà mitjans de la setmana pròxima. Per tant, dos tongades d'aire fred, les que estem a l'espera d'arribar. La primera ens arriba a partir d'esta pròxima, a partir del dia d'avui, sobretot demà, i la pluja, si arriba pluja, de moment no, en aquesta situació observen dissabte i diumenge, com hem comentat, pluja i neu a la zona nord del Cantàbric i el Pirineu. Diumenge, la mateixa situació i alguna gota podria arribar a les zones de muntanya de Terol i a la zona interior de Castelló, però en principi no és una situació favorable, el vent arriba molt sec al nostre territori. Probabilitat de neu, també. En aquest cas, en color roig, és on és més probable que neve. Dissabte i diumenge, zona del Cantàbric, sistema ibèric, també Cantàbric, la meitat nord, pot arribar alguna volva a la zona de Terol, però en general, a la zona sud, no esperem res de precipitació i, per tant, tampoc en aquest cas de neu. Sí que arribarà el vent i les temperatures més baixes. Comentem el que tenim per davant. En les pròximes hores acaba de passar el front. Demà, vent de mestral, atenció encara, ratxes fortes, núvols en zones d'interior, més sol cap al litoral, ambient més fred. El vent augmentarà la sensació de fred, sobretot a partir de la vesprada, es mantindrà l'ambient més fred, no té temperatures més baixes que les que hem tingut en el dia d'avui. Situació que es mantindrà també diumenge. El vent de mestral i de tramuntana continuarà. Dilluns més nuvolositat, la que hi haurà a l'espera a partir de dimarts de la nova massa d'aire més freda, amb temperatures molt més baixes, que podrien portar alguna pluja o neu a partir de dimecres dijous. De moment, això està molt lluny, parlarem a partir de la pròxima setmana. Ambient més fred este cap de setmana, amb vent de mestral i tramuntana. De moment, este cap de setmana no esperem precipitacions al nostre territori destacables. Acabem així amb imatges i fotografies. Recorden també que este cap de setmana, a Quart de Poblet, és l'assemblea anual d'Avamet. Serà la capital de la meteorologia valenciana. Si volen acostar-se, fer-se socis o parlar de meteorologia, serà un lloc molt adequat. Acabem així. Recorden, una miqueta més de fred este cap de setmana i l'ambient més fred sobretot arribarà la pròxima setmana a partir de dimarts dimecres. És tot, que passen un molt bon cap de setmana.